Hello, soc Carles. Este és el meu primer vídeo reacció i anem a estar reaccionant al nou videoclip de Nati Peluso. Per què Nati Peluso? Perquè puc. La cançó es diu Salvaje. Mone. Donen play i... Music for your culo. Gràcies, Nati. El beat. Get the look. Mira que és difícil que el moño blau li quede bé a algú. A Nati Peluso. ¿Cómo no? Mola el carrusel este com de cap de nina. La referència a Matrix. La veritat que l'estètica és molt Matrix i el quinto elemento. Yes. Dilo, tata. Més referències a Matrix. La veritat que el videoclip és molt simple, però està molt ben fet. Ara mateix està fonent-se com tots els valencians en la calor que està fent. Díselo. Té com una referència a l'estil que s'està portant ara molt, com el nou disc de Beyoncé. L'efecte de la càmera com fent el bowing. Runway, runway. Chica, eres una diosa. Què li vaig a dir a Nati Peluso? Chica, una reina. Es así. Es así. Perrea, perrea. Watch slow-mo. S'ha acabat. Molt guai. M'agrada molt. Què dir? És Nati Peluso, m'ha agradat molt, sempre trau bons temes. Un bon temardo s'ha marcat la Nati Peluso. No sé si és que formarà part d'un nou disc, però esperarem. I bé, este ha sigut un vídeo curtet. Per a més vídeos i reaccions, subscriviu-se i vos espere pròximament. Ciao!